Hola, sóc Bea Cambrils i sóc flautista de l'OBC. Jo us recomanaria el concert número 1 de Mozart, el 21 perquè tocarem el 21, però per a mi tots els concerts de Mozart per a piano són genials perquè Mozart és un compositor fantàstic, la música és molt transparent i bueno, simplement perquè és simple.